Recordem, sortir donada pel l'excel·lentíssim regidor d'Esports, senyor Ricard Plana. Vinga, campions, vinga, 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 vinga! ¡Venga, Juan! ¡Venga, Oscar! Recordem al públic que faran una nova passada en breu per l'arc de Homa, per la part superior del port. Primera vegada que passi per després fer la volta gran i quan torni a passar aniran directament a la línia d'arribada. Fantàstica la línia que tenia avui aquí. Ja veiem la primera volta. I recordem al públic que surti de la zona de... Acaba de passar per l'arra de Homa, la llebre de 18 minuts. Això vol dir que estan corrent molt per sota de 4. El quilòmetre, això és córrer molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid. I vinga, ahí està el nostre amic Jorge, el Carles, el Javier. Vinga, ahí tenim a l'Àlex. Vinga, Àlex, vamos campeón. Adrià, vinga, vinga, vinga. Vamos, vamos, vamos! Que no li caiga, ja tenim aquí a la llebre del 20, el Rafa Pérez, amb la llebre de 20 minuts. Vamos! Vinga, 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 molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé! Bon temps! Bon ritme, vinga, campions! Més triquits, atravessam a l'arra de Homa, vinga, Gabriel, el Lluís, vinga, David, vinga, Jordi, ahí està l'Iñaki, el Xavi, el David, el Lluís, vinga, Carlos, ànim, Àlex, ànim, Jordi, ànim, Alberto, vinga, Carles, Antonio, Alfredo, vinga, campions, vamos, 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 a la llebre del 22 minuts, vamos, campió, ahí està el Sergi, el Joel, avui estan corrent molt bé, molt ràpids, el circuit és ràpid, la gent anima, la temperatura és fantàstica, ho tenim tot perquè sigui una matinal fantàstica com així està sent. Vamos, campions! Vinga, vinga, Joan, vinga, Òscar! Ahí està Aitor! Vinga, Ismael, Antonio, Leandro, molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé, vinga, David! Vinga, Alberto! Mare meva, quina manera de córrer! Esteu volant! No sou corredors! Sou avions com el Gabriel! Fede, aquí están sobrevolando la zona que diríamos. Prácticamente si pestañeamos, no los vemos. ¡Qué manera de correr! ¡Vinga, campions! Vinga, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, vinga, Albert! Ahí està l'Albert, ahí està el francès. Aquí està l'Òscar, empaitant la cadira del nen o la nena petitona. Vinga, Francisco, vamos, vinga, vamos, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Vinga, campions, ja ho teniu, una gran part feta ja. Vinga, molt bé, xuquem les mans i doneu energia. I jo us dono energia també per començar, per arribar d'aquí a poc temps ja a la meta. Molt bé, Òscar. Yes! I més menys també de la victòria, l'Atleta Internacional de la Sanci, Dimitri Semani! 14-21, 14-21.
Nois. Com veiem, arribar més i més corredors. Vinga, enhorabona, nois. Continuen passant per aquí els corredors a un bon tren, a un bon ritme, molt bon José! Vinga, Oriol! Per Pretòria, que competeix, que ha competit el Campionat del Món a Doha aquest any i que avui s'ha animat a venir aquí una vegada més per fer aquesta Sant Silvestre. Continuen passant corredors per l'art de Homa. Recordem que aquí a meta teniu pràcticament ja aproximadament 300 metres. Vinga, campions, que ja ho teniu. Vinga, campions, que sí, que avui és el vostre dia, que avui sou grans. Vamos, Gabri, un altre amic, vinga! Vinga, Marc, molt bé, el Joan, el Jorge Luján, vinga, David! Vamos, David, que ja ho tens també tu, mare meva! Vinga, Adrià, que reclama els aplausos de la gent! Els aplausos del gentiu quan veig aquí a l'Andrés! Un gran equip que tens aquí a la teva fans! Vinga, vamos! Vinga, Antonio del Cornellà, el Roger a l'Eric! Vinga, Jan, Antonio, l'Òscar, vinga, campió! Vamos, Sergi, vinga, David Pera, el Miguel, l'Agustí, el Pere. Van passant un altre, i tots van directament a l'art d'arribada. Recordem 200-300 aproximadament metres d'aquí a la línia d'arribada. Ahí tenim el Quim, ahí tenim el Víctor, el Gerard, el Manel, el José Luis, el Francesc, vinga, Francesc, campió, vinga, Alejandro, i està José María López. Molt bé, bona cursa també per vosaltres. Segur que avui feu marca, segur que avui... Excel·lent cursa. Aneu passant. Aneu adreçant-vos cap a la zona d'avituallament. Recordem que abans de la premiació farem el sorteig de la Moto5 per als participants, per als 139 participants de la cursa de Papa Noel del passat 22 de desembre i de els participants d'aquesta cursa. Que bé corre el Iago! Quina zancada més maca! Molt bé, Eduardo, que s'ha aplaudit també per als seus fans. El Ricard, a la camiseta, la samarreta de l'Espanyol, el Monchi, el Javier, el Jordi, el Daniel, vinga, que no pari la festa esportiva del Masnou, 40 edició de la Sant Silvestre del Masnou, i cada any millor, i cada any no passamos mejor.